La Rambla de Santa Mònica estarà envaïda fins diumenge de més de 40 representants dels millors restaurants, bars i pastisseries de la ciutat. Participen a la primera edició de Tasta la Rambla, un esdeveniment que neix amb voluntat de continuïtat. És un matrimoni perfecte per poder aconseguir aquest objectiu, que és tornar a fer possible l'equilibri entre el ciutadà que ens visita i el ciutadà que habita en un espai emblemàtic, tremendament dens però vital com és la Rambla. L'alcalde Xavier Trias ha felicitat els organitzadors d'aquesta festa culinària perquè considera que serà beneficiosa per a Barcelona. Això ens permet ser coneguts internacionalment, permet una cosa molt important de fer ciutat. Vindrà molta, molta, molta gent de Barcelona i l'únic perill és que l'èxit ens desbordi. Cuines d'autor, cuines tradicionals, tapes i pastisseries, tots han volgut estar presents i confien que la gent respongui a aquesta oferta. Aquest serà el nostre gran èxit, que l'any que això se senti com a una trobada amb la ciutat, els ciutadans i la cuina pública d'aquest país, un punt de trobada. Que sigui el punt de trobada aquí. L'Anna és veïna de Barcelona, concretament de Ciutat Vella, i ja ha fet el seu particular tast a la Rambla. Em sembla molt bé que baixem els barcelonins i que puguem disfrutar de tot això. No només aquests dies, que està molt bé, aquesta iniciativa està estupenda, sinó també conèixer una mica i poder disfrutar de les coses de la nostra ciutat. Tasta la Rambla vol convertir-se amb els anys en la gran fita gastronòmica de Barcelona.